Molt bona tarda a tothom. Gràcies. Molt bona tarda a tothom. Abans de començar, voldria saludar especialment a l'Anna Simó, la vicepresidenta del Parlament, que ha tingut la deferència de venir avui aquí en aquest acte. També voldria saludar gent de diverses entitats que ha vingut, també, com la Gemma de l'ANC, ha vingut el Pedro de Siu, benvinguts, gent de Súmate, com el Coque, en fi, diversa gent. Tenim la candidata de Cornellà, també, la Raquel Albiol, Jordi Figueres, la Carme, gràcies per venir. I gràcies sobretot a tota la resta que heu vingut, sobretot a la gent d'aquí al barri, de Can Vidalet. Moltes gràcies. Ja era hora que finalment Esquerra vinguéssim un dia a fer un acte aquí al barri. Estem molt contents d'haver vingut i sobretot estem molt contents que hagueu vingut vosaltres. En teníem moltes ganes i és un goig per nosaltres veure aquesta sala amb tanta gent. Alguns em coneixeu, d'altres no em coneixeu encara. Jo soc l'Oriol. Bona tarda a tothom, doncs, soc l'Oriol. Estic content. Estic molt content de poder presentar-me avui aquí entre tots vosaltres. Jo tinc 38 anys, treballo de professor de català per adults aquí al costat, a Sant Ildefons, i a mi, els que no em coneixeu, de mi us podria explicar moltes coses. Us podria explicar, per exemple, que vaig néixer a Manresa, que visc a Esplugues des de no fa massa anys, que soc veí de la Plana, que tinc parella i no tinc fills, que m'agrada molt la música, que m'agrada passejar, que m'agrada fer excursions, que sóc independentista, que sóc socialdemòcrata, que sóc cristià, laicista, republicà, que sóc un apassionat de les converses i de les tertúlies, que m'encanta viatjar, que m'agrada molt aprendre llengües, que sóc un enamorat de les cultures, en fi. De mi us podria explicar moltíssimes coses. Però avui aquí he vingut a parlar-vos només d'una d'elles. I és que, a part de tot això que us he dit, a més, soc el candidat d'Esquerra Republicana per les properes eleccions municipals d'aquí a Esplugues. Avui és un dia feliç. I és un dia feliç perquè, després d'un any de feina, la gent d'Esquerra podem presentar-vos ja les línies mestres del que serà el nostre projecte de canvi per la ciutat. Benvinguts, benvinguts, passeu. Diem projecte de canvi perquè creiem que canvi és el que ara toca. Creiem que a Esplugues calen canvis, canvis estructurals, canvis de cares, canvis d'idees i canvis en profunditat. I així mateix nosaltres hem volgut demostrar que volem canvis presentant una candidatura nova de dalt a baix amb totes les cares renovades. Tant jo com l'Armínia és la primera vegada que ens presentem unes eleccions. De fet, mai ens hauríem imaginat que abans ens presentem unes eleccions, que hem comentat moltes vegades, i encarem aquest repte amb molta il·lusió i moltes ganes. Però, esclar, també ho fem amb molt respecte i molt sentit de la responsabilitat. Ens il·lusiona i el que fem és aspirem a protagonitzar un canvi, aquest canvi que és el canvi que necessita la ciutat. Jo m'ofereixo des d'ara a tothom, a tots vosaltres, per a qualsevol inquietud o problema que tingueu. Estic a la vostra disposició i us demano que no dubteu a emprenyar-me en qualsevol moment que ho necessiteu. La nostra responsabilitat és fer-ho tan bé com puguem i tant l'Armínia com jo intentarem estar a l'alçada de les expectatives. I hem de dir que, de fet, aquest és un repte molt gran perquè s'espera molt de nosaltres, però també perquè els que ens han precedit en aquesta tasca ens han deixat el llistó molt alt. Voldria aprofitar, doncs, l'avinentesa avui per donar públicament les gràcies al Jordi, al qual demano un fort aplaudiment. El Jordi, després de molts anys d'encapçalar i posar cara a aquest projecte, ha decidit fer un pas enrere i ara a nosaltres ens toca fer el pas endavant. Com que el repte és difícil, segur que ens equivocarem algunes vegades i segur que en molts casos, malgrat que fem tot el possible, potser no estarem a l'alçada que voldríem. Però segur que la nostra feina encara seria molt més difícil sense l'exemple del Jordi. O sigui que, Jordi, moltes gràcies per la feina que estàs fent
i sobretot per la feina que encara has de fer. Jo ara soc cap de llista, soc la cara visible i soc qui portarà des d'ara el logo d'Esquerra aquí al costat, en tots els cromos, en totes les postals, en tots els cartells. I soc la persona que els esplugins i les esplugines tindran de referència quan pensin en la secció local d'Esquerra. I us he de dir que me'n sento orgullós i me'n sento honorat, però també us he de dir que en cap cas em sento líder, ni amo, ni propietari de cap privilegi, ni de cap títol que em faci sentir res més que responsabilitat i sentit del deure pel treball ben fet. Jo només soc cap de llista perquè en un moment donat he estat algú que estava en disposició i era capaç de fer aquesta feina, però res més. Entenc que això no em fa mereixedor de cap honor unipersonal ni de cap distinció especial com a persona. Jo només soc la cara visible d'un equip d'homes i dones que hem intentat imaginar una ciutat millor, les Esplugues del futur, i que tenim un projecte que ens il·lusiona molt. Ja us ho dic ara, ja us ho he dit abans, quan sigui regidor, ara ja també, però quan sigui regidor no dubteu a venir mai a parlar amb mi i a utilitzar-me per vehicular les vostres aspiracions a l'Ajuntament. Jo seré allà bàsicament per això, per vosaltres, i compto amb la vostra col·laboració, amb la de tothom, els que són aquí i els que no són aquí. Perquè per sobre de tot jo sóc un entusiasta del treball col·laboratiu. Estic completament convençut que la capacitat col·lectiva és sempre superior a la suma de les capacitats individuals d'un grup, sempre. I és per això que el projecte de canvi que m'ha tocat encapçalar es basa bàsicament en això, en la capacitat col·lectiva, en el treball col·laboratiu i en l'equip. L'equip d'Esquerra d'aquí a Esplugues ja fa mesos que estem immersos en un procés d'anàlisi i de reflexió col·lectiu conjuntament amb moltes entitats i associacions d'Esplugues. I fruit d'aquest procés, ben aviat podrem presentar-vos el que segur que serà un magnífic programa electoral i una magnífica llista electoral que encara estem acabant de perfilar. Un programa i una llista que creiem que encarnen els valors del canvi i que, de fet, serà només la punta de llança d'un canvi polític que volem que s'estengui a tots els racons de la vida pública d'Esplugues, començant, òbviament, per l'Ajuntament. No patiu que ara no us llegiré el programa sencer, perquè és molt avorrit de llegir. De seguida que el tinguem a punt, el publicarem a la xarxa, a la web i a les xarxes socials perquè tothom qui vulgui el pugui consultar. Però sí que us vull dir que és un programa que es basa bàsicament en 4 idees base, que són 1. Que volem una Esplugues republicana, 2. Que volem una Esplugues cohesionada, 3. Que volem que aquesta ciutat sigui una ciutat emprenedora i l'últim, i no per això menys important, és que volem que Esplugues sigui una ciutat sostenible. I és a partir d'aquests 4 paràmetres, als quals no volem renunciar, que hem bastit el nostre projecte de canvi. Els republicans, de fet, som aquí perquè volem promoure una nova manera de fer política centrada en les persones i pensada de baix cap a dalt. Per nosaltres són molt i molt importants la transparència i la honestedat. Repeteixo, la transparència i la honestedat. Per això diem sempre que volem un país nou, però també volem un país net. I per aconseguir un país nou i un país net fan falta ciutats noves i ciutats netes. Netes de brutícia, però esclar, òbviament volem dir netes de corrupció i amb uns ajuntaments amb parets de vidre, que es vegi tot, que tot es faci amb llum i taquígrafs, que no hi hagi secrets per la ciutadania i on no hi hagi males praxis ni actuacions dubtoses. I pensem que per aconseguir-ho és fonamental que en aquesta ciutat, d'una vegada per totes, hi hagi alternança política a l'Ajuntament. Volem que Esplugues esdevingui una ciutat generosa i hospitalària, on s'escolti la veu de la gent, on hi hagi benestar, hi hagi qualitat de vida. Volem que Esplugues sigui un sol poble, perquè per nosaltres, estiguem segurs, Canvi de Dret també és un valor a afegir a Esplugues. Si Esplugues és solidària, Canvi de Dret encara més. Els valors de la cohesió, en lloc més que Canvi de Dret, tenen sentit. També volem una ciutat emprenedora, per exemple, aquí millor que els comerciants d'aquí al barri, que saben què és pujar la persiana cada dia, els del mercat, per exemple, aprofito per dir, algun dia s'haurà de desencallar d'una vegada per totes el tema dels 2 mercats d'Esplugues, que ja fa pena, tants anys. I, en fi, ara m'he perdut. Per nosaltres, deia, Canvi de Dret és una part fonamental d'aquesta ciutat i pensem que Esplugues pot aprendre molt de Canvi de Dret. Volem que Esplugues sigui una ciutat encara més atractiva i competitiva del que és ara, amb feina per tothom,
una ciutat amiga del petit comerç i dels productes de proximitat. I volem que sigui una ciutat pionera en una nova manera d'entendre l'eficàcia i la sostenibilitat, abanderada d'una nova cultura del temps i punta de llança d'un canvi en el model especulatiu que se'ns està menjant al territori. I per tot això, de fet, no fan falta grans pressupostos. De fet, només fa falta una bona dosi de voluntat política. I creiem que és això el que falta en aquest moment en aquesta ciutat. És per tot això que, de fet, necessitem la vostra col·laboració i el vostre compromís. El 24 de maig sabeu que ens hi juguem molt. De fet, com a país, ens ho juguem quasi tot, perquè ja sabeu que a part d'unes eleccions municipals, aquesta vegada seran la primera volta d'unes eleccions plebiscitàries per anar cap a la llibertat del nostre país. Cal que tothom vagi a votar amb la consciència ben clara, perquè els nous ajuntaments, d'aquests nous ajuntaments, en naixerà segur la nova república. I per aconseguir-ho necessitem que tots hi posem el coll, com mai. Cal que hi deixem la pell tots nosaltres. Si us plau, es tracta que tothom hi col·labori. Hauríeu d'omplir, qui no ho hagi fet, que ompli la butlleta d'amics, si encara no ho heu fet. Veniu a les reunions, a les trobades que fem, pregunteu-nos, expliqueu-nos les vostres idees, feu-nos partíceps de les vostres angoixes, de les vostres il·lusions, les necessitem totes. I si algú de vosaltres, per cert, té ganes de donar-nos suport directament a la llista electoral, podeu venir i dir-nos-ho tranquil·lament. Encara estem acabant de tancar la llista i estarem encantats de poder comptar amb la col·laboració i el suport de qualsevol de vosaltres. I necessitem que ens ajudeu molt i molt en aquesta campanya electoral, que de fet ja ha començat. Necessitem que vingueu a donar-nos suport quan fem paradetes. Necessitem que convenceu els vostres veïns i veïnes que el canvi és a prop, que el tenim a tocar dels dits i que depèn de tots, de la suma de tots, fer-lo possible. Farem més actes com aquest, ja us demanarem la vostra presència i us convocarem i us demanarem molt sovint, d'ara fins al maig, la vostra col·laboració. De fet, hi ha un acte molt proper i al qual us vull convidar, que de fet és la setmana que ve. Això serà dijous, el fem a la Biblioteca de Sant Ildefons, a Cornellà, amb l'Alfred Bosch, que com sabeu és el candidat de Barcelona, i amb uns quants caps de llista d'aquest tros nostre de l'àrea metropolitana, com la Raquel de Cornellà, el Toni de l'Hospitalet, que avui s'ha disculpat, per cert, de no poder ser aquí, l'Oriol de Sant Feliu o el Lluís de Sant Joan. Doncs tots aquests farem un acte on volem explicar el nostre projecte per a aquesta ciutat de ciutats, que és l'àrea metropolitana, i que per nosaltres és com un abric que ens posem a sobre. És una eina imprescindible per millorar els serveis que oferim des dels nostres ajuntaments. Esteu tots convidats a venir-hi. Això serà, repeteixo, dijous que ve a les 8 del vespre a la Biblioteca de Sant Ildefons. I res més, quedo a la vostra disposició. Quan s'acabi l'acte us convidem aquí fora a una copa de cava per acabar de fer-la petar i comentar tot el que faci falta. Ara us deixo amb l'Hermínia, que és la que serà la número 2 de la candidatura, que és veïna d'aquest barri, pediatra de l'ambulatori d'aquí davant, segur que tots la coneixeu quasi millor o millor que a mi, i que ens explicarà algunes idees concretes que tenim per aquest barri i per aquesta ciutat. Moltes gràcies. Hola a tots. Us asseguro que he parlat moltíssimes vegades en públic, però aquesta és la primera vegada que parlo d'aquesta manera, en aquesta situació. No sé si... Que hi ha molta diferència. Per fer les fotos, hem fet 400.000 fotos, però que no sortissin tan disparats. Bueno, qui soc jo? Jo no sé per què dic això, perquè coneixeu molta gent d'aquí. Però bueno, tot va començar quan feia la residència de pediatria a Cartagena i vaig conèixer un català que es deia Jordi, i com tothom allà, els catalans eren Jordi, doncs aquest era Jordi també. I bueno, aleshores, al setembre del 80 vaig vindre aquí a Barcelona, a Hospitalet, per seguir-lo. I bueno, vivíem a Severo Ochoa, després vam viure al carrer Molí
i fa 25 anys que vivim aquí a la plaça de la Bòbila, la florinata de Canvi de Led. Els seus pares tenien un bar a la plaça de la Xina, des del 65, o sigui que pertanyem al barri. Després, clar, jo, com molta gent procedent de... vaig veure que hi havia molta gent de fora, no? Aquí, de fora, no immigrants de los que ja eren, però de fora. I aquí no se parlava gaire català. I jo m'he sentit bé, perquè no es parlava, però després vaig notar que els catalans que hi havia aquí sempre tenien la cortesia de parlar-me en castellà. I em va sorprendre perquè la fama que tenien no era aquesta, clar, fora d'aquí de Catalunya. I després vaig descobrir que els catalans eren honestos, eren honrats, educats, però educats fins al límit, correctes, emprenedors i negociants com els murcians, perquè els murcians són igual que els catalans en aquest sentit. I, bueno, no sé, em va agradar, em van enamorar i cada vegada em vaig sentir més identificada amb els catalans a Catalunya. I... a veure que m'he de fer trencar. Amb el temps m'he sentit molt identificada fins al punt que fa 2 anys estava aquí jo parlant del dret a decidir i estic molt identificada amb el procés que està vivint Catalunya. I jo soc, com que soc espanyola, em sento espanyola i catalana, jo seré de les que quan tinguem la independència demanaré la doble nacionalitat. Si me la donen, clar, los de fuera. I ara per què soc aquí? No sé encara, però bueno. Ja havia col·laborat ja amb l'Esquerra Republicana ja en les anteriors eleccions, havia col·laborat amb l'ANC i amb Sumat, i vaig estar aquí mateix, ja us he dit, però mai m'hauria imaginat que seria aquí com a candidata número 2 de l'alcaldia d'Esplugues. Però bueno, soc aquí. Em vaig posar malalta quan em van demanar, vaig trigar 5 mesos als pobres en dir-los que sí, però bueno, me'l vaig anar rumiant i al final, no sé, és allò que van dir, van riure tot perquè diu, nois, heu escollit bé, perquè soc d'esquerres i republicana, vull dir, soc independentista d'aquestes utòpiques que pensa que si tinguessin una Catalunya independent seria d'una altra manera, perquè guanyarien les esquerres i seria antisistema, potser, antisistema actual potser, amb una Catalunya en què se fes una política dedicada a que partís de les persones també, i basada en la justícia i en la igualtat d'oportunitats per a tothom, i que no fora governat pels bancs. Més o menys una de les coses que ha dit abans Oriol. Però el més important, a més de les idees, és que com a candidata estic bé. Vull dir, soc d'aquí, visc aquí, compro, dormo, em diverteixo, passejo, copiant un eslògan de l'Ajuntament d'aquí d'Esplugues, espluguejo, juntament amb els paisans d'aquí de... Després compra les botigues, compra les petites botigues, no m'agraden les grans superfícies perquè em sento angúnia i prefereixo comprar el petit comerç, que per desgràcia cada vegada queda menys. Som més acollidors i me sento molt millor. Aleshores, conec sobretot els meus veïns, conec les seves necessitats i conec les necessitats del meu barri i per extensió dels altres barris, encara que hi ha una miqueta de diferència, però segur que en d'altres barris també tenen les mateixes necessitats, potser no en la mateixa proporció. Aleshores, bueno, vaig plantejar quines coses haurien de millorar aquest barri. I en algunes coses d'Esplugues, però a mi m'han encarregat que parli avui de lo del Canvi de Led. I a més és que el que més conec. Esplugues és una ciutat preciosa, amb moltíssimes zones verdes, amb un urbanisme bastant bo i molt cuidada per l'Ajuntament i pels propis veïns, que això ha costat molt, però la veritat és que és una ciutat que es conserva, que conserva els parcs, que la gent s'ha acostumat
a ser neta i a reciclar i a no llançar papers. És una ciutat que es veu molt cuidada, molt bonica. Però a Esplugues hi ha molta desigualtat. Sabeu que hi ha molts milionaris, però també hi ha molta gent en sentit laic, com ho diuen ara, en el llindar de la pobresa. No, en el llindar de la pobresa no. Hi ha molta gent pobre, pobre de solemnitat. I en aquest barri més. Aleshores cal engegar projectes per lluitar contra la pobresa en si, perquè no podem consentir que en una ciutat hi hagi pobres i a més són pobres, no sé en català com es diu, vergonzantes es diu en castellà. Són pobres que no es veuen, que no assimilen, són famílies d'aquestes que viuen amb un sou míser o sense sou i que van amb dignitat pel carrer però que viuen una família sencera d'aquest sou. Abans arribaven els immigrants que arribaven fa molts anys i fa 15 anys, els que van arribar, arribaven amb tota la il·lusió per millorar les seves condicions de vida. En la crisi, els que arriben ara venen desnonats d'altres barris i tenim encara immigrants que arriben, se'n van, però arriben d'altres i venen desnonats i esperant que es donin aquí també, perquè s'han canviat perquè no tenien més remei. La gent jove no es pot independitzar. Les parelles que es volen separar no es poden separar perquè han de viure juntes perquè no es poden canviar de pis. Molta gent gran viu sola, sense ascensor, encara que van posar molts ascensors quan van fer aquella subvenció que podien posar, però hi ha moltes cases construïdes aquí que no tenen lloc per posar ascensor, encara que vulguin. Aleshores depenen de la solidaritat dels veïns, que són molt solidaris. I, senyora, què necessita, senyora? Però bueno, pues li porto la compra, li porto alguna cosa, li porto el pa, i ella mateixa s'ho encarrega als veïns, però depenen d'això. Aleshores és urgent una política eficient de vivenda social, però que es distribueixi, a vegades em fa pressió, homogèniament pels barris, no crear guetos, no es poden crear blocs de pisos de vivenda social exclusivament perquè crees guetos i la gent es rebutja. Hi ha baixos buits, per exemple, molts baixos buits que es podien habilitar, els que tinguin condicions, clar, els que podin ser habitables, podien reformar. Caldria confeccionar un cens de pisos buits i tractar les condicions de lloguer amb els amos per poder fer un més lloguer social. Després, s'han augmentat les beques de menjador aquest any, perquè han pujat els pressupostos i han augmentat les beques de menjador. Però cal fer-ho encara més. La gent es queixa, per exemple, gent que té pis, i perquè té pis de propietat no té dret a la beca de menjador. Y lo que dice la gente es que, doctora, mis hijos no comen del piso. Y mi marido está en paro y yo también. Y no poden. I aquests s'havien quedat. Aquest any ja hem intentat alguna més, però sempre fa falta més. Hi ha gent que no té ni diners per pagar un lloguer social, tampoc. I després, un altre aspecte. Les dones d'aquest barri treballen molt en negre, moltes, guanyant sous de misèria, però sous de 2 euros a l'hora, que s'ho diuen, vull dir que és una misèria, estan explotades. Algunes dones, potser, van a treballar a fer feines i cuiden els nets i els pares. Tenen el pare gran, o el pare amb Alzheimer, o l'home. L'home encara ja comença amb Alzheimer, potser, i cuiden de tots i dels nets. I a sobre el cap de setmana li donen de menjar fills, això també. L'activitat domèstica no és compartida, potser l'home està jubilat i no té la cultura aquesta de compartir. Però encara tenen ànims, aquí la gent s'apunta al ioga, hi ha un munt de gent, no sé si són 200 persones o 300 que estan apuntades al ioga, a l'associació de dones, o sigui, encara tenen ànims, no? Però hi ha també moltes dones que lluiten soles per portar els nens, per criar els nens, d'aquí i emigrants, de totes dues classes. I volem que per a totes aquestes dones tinguin també l'oportunitat de pertànyer a l'associació de dones i a totes les activitats que organitza l'Ajuntament, que moltes vegades queden excloses perquè no tenen ni temps. Després, els serveis socials d'aquest barri són insuficients.
Calculen sempre per ràtio i diuen que per ràtio ja està bé, però el ràtio no és el mateix la casuística d'un barri com el nostre que la casuística d'un altre barri. Al principi van lluitar perquè reconeguessin que existien molts emigrants aquí i que eren un problema de desigualtat social, i deien que teníem el mateix percentatge que d'altres barris, i clar, eren tots italians, alemans, no és el mateix, no? I aleshores, sí, sembla ser que aquí estan atapeïts de feina i que necessitarien més dotació de serveis socials. Moltes vegades, en lloc de fer de treballador familiar, de treballador social, d'anar als domicilis, de fer un recolzament de la família, per exemple, han d'estar fent papers i la beca de menjador i papers i papers i papers i papers per subvencions, per la targeta de la caixa, per un munt de coses. Després els joves que ni estudien ni treballen són un problema, primer per l'atur, perquè no es poden independitzar, però també perquè estan al carrer. A més, l'atur colpeja aquest barri, però potser no sé, una estadística no la tinc, però pot ser que colpegi més aquest barri que d'altres barris. I cal ampliar el programa de reciclatge de professionals per aturats, i fer més eficients els serveis destinats als joves que existeixen. Existeixen serveis, el que passa que és difícil veritablement que els joves s'apropin a aquests jocs, però s'haurien de treballar d'una altra manera, amb treballadors que facin la seva feina i no papers. Després, per lluitar contra l'atur s'ha d'incentivar la indústria i el comerç local. Una ciutat que no té indústria, encara que sigui petita, comerç local, acaba engolida per si mateixa, perquè això és el que dona riquesa a un poble, no es pot viure solament de serveis. Una altra cosa, sempre diu la gent, canvi d'alet és un món a part. Abans hi havia un barranco, però ja fa molt de temps que aquest barranco té un pont i que es pot passar, però la cultura i les activitats culturals, les activitats catalanes, no arriben aquí, es queden a l'altre costat del pont. Pot ser que no tinguin la propaganda adequada, però la cultura en general, a part no estic parlant de la cultura dels diversos pobles que viuen aquí, és una altra cosa, tenen les seves associacions i tenen les seves activitats, però la cultura general, la cultura també catalana i la música, l'altre tipus de cultura, l'arte, els museus no arriben. Pot ser que falti una difusió d'una altra manera. Jo estic farta de veure els cartells d'Esplugueja, els cartells d'Esplugues t'estimo. Aquests cartells es podien utilitzar per fer una altra propaganda perquè a la gent li arribés. A més, tampoc arriba tots aquest barri d'aquests cartells. Després, és que és difícil, però s'ha d'idear perquè aquí la gent està començant a fer atrofiar-se, com si diguéssim, no sé, que és difícil perquè no vull que sigui un terme pejoratiu, però molta gent viu veient pantalles de tot tipus, el mòbil i la tele privada, que són, la majoria de programes que donen són telebasura. I amb això caldria fer un treball. I una propaganda institucional correcta i eficaç i eficient. Després, tots diuen que el bilingüisme és real i Esquerra Republicana ho diu, que el bilingüisme és una riquesa cultural que s'ha de mantenir, però hem de defensar la immersió lingüística i des de l'Ajuntament, encara que no sigui una cosa municipal del tot, sinó que depengui de més altes esferes que de l'Ajuntament, l'Ajuntament ha de promocionar i promoure la immersió lingüística i l'ha de defensar, perquè sobretot més encara en aquests llocs en què la llengua catalana no és la llengua materna i està en inferioritat de condicions. I jo soc pediatra i no conec cap nen que als 7 o 8 anys ho parli català i castellà perfectament, encara que tinguin dificultats abans, pel bilingüisme i trilingüisme, perquè molts nens parlen el seu idioma també. Però als 7 o 8 anys parlen tots. Després,
volem una coordinació de totes les institucions en lo concernent a la salut dels ciutadans. L'administració local i la sanitària, que són les que legislen, planifiquen i subvencionen els programes de salut. Els serveis socials i sanitaris, que són els encarregats de que aquests programes arribin a la comunitat, que són els ciutadans i els agents socials i les entitats ciutadanes. Tot s'ha de coordinar, no pot ser que anem cadascú per un costat. Hi ha una campanya sanitària i cadascú va per un costat, i ara la setmana sobre l'Ajuntament i nosaltres els del CAP, que hem de fer esport i hem de fer activitat física, i els altres hauríem d'estar més coordinats. Sobretot, per exemple, perquè així els programes sortiran molt millor i se gastaran menys energies, perquè clar, si tu tens un pressupost per això i tu tens un pressupost per això, resulta que vas 6 mesos o un any desfasats, resulta que no unes els pressupostos. Per exemple, en la gent gran, per a la gent gran s'ha de cuidar tot, han d'estar tot a l'una, perquè la gent gran no solament té una manca de salut, sinó que potser no pot menjar a casa seva perquè no li porten. Aleshores, els serveis socials i l'Ajuntament s'han d'encarregar de tractar que li portin el menjar a casa, o que hi hagi menjadors socials que no siguin menjadors socials d'aquests despectius, sinó que és el local social dels avis. A Pobilla a casa hi ha un menjador que porta el menjar als avis, per exemple. O tiques de menjador, com els universitaris que donen tiques de menjador. Són coses molt concretes que poden servir. I després, respecte als esports, nosaltres a Can Vidaret cada vegada tenim les instal·lacions més lluny, cada vegada. La gent gran s'ha d'anar a nedar a la plana, no? I s'han gastat un munt de diners al poliesportiu de les Moreres, i a Can Vidalet tenim en ruïnes el nostre, i no sé què volem fer, però bueno, ahí està. Després han posat un parc d'aquestos de màquina de fer gimnàstica en un barri, en els barris on la gent té més poder adquisitiu per anar al gimnàs, i resulta que no s'han posat aquí, que la gent no té tant poder adquisitiu. Són diferències, com veieu són diferències. Jo estic molt sensibilitzada després de viure aquí perquè penso que s'han de tindre pressupostos, s'han de tindre idees per ajudar a la gent més desfavorida. Després volem que l'esport femení es posin alts una miqueta, perquè les nenes no tenen tendència a fer tant esport com els nois. I estem creant, a més, un esport masclista. Masclista perquè, a més, predomina el futbol, i el futbol estan formant nens masclistes, però masclistes, perquè és la forma de la filosofia del futbol i tot això. Estem formant nens masclistes a costa de jugar al futbol, aquesta és la veritat, és el que jo observo fins i tot els pares que no, y tiene un partido importante, y el niño, si tiene un esguince de tobillo, no puede jugar, pues es que tiene un partido muy importante, pues yo qué quieres que te diga, es una cosa que, y el seu fill i tal. Bueno, després, per exemple, en el futbol femení, doncs també, el futbol femení mai té lloc per fer el partit, perquè com que els altres són la tira, doncs no té lloc. Després s'ha creat un esport aquí també, els Plugues, que des de petits juguen al futbol, juguen a bàsquet competitiu. Això no pot ser en nens petits. No pot ser que sigui el futbol competitiu, no pot ser ni el bàsquet, ni qualsevol esport, ni la natació. Han de tindre els nens una activitat esportiva. Punto. Activitat esportiva. I el parque. I jugar al parque. Que això és el que han de fer. Finalment, parlant d'urbanisme, i ja acabo, a veure si acabem amb les carpes del mercat d'aquí, perquè ocupen tota la bòbila de més, els comerciants, i a més, va ser un encert allò de començar, perquè efectivament el mercat aquest estava agonitzant, i es va animar molt, però clar, aquest mercat té una vida, m'imagino que d'uns anys, una carpa no es pot mantindre tota la vida, han de fer el mercat i treure-la d'allí, o aprofitar l'altre, o enderrocar-li fer un parc, o el que vulguin, però han de fer alguna cosa. Després una altra cosa, els Plugues
si els que coneixeu Esplugues i l'heu recorregut, bé, té unes cases petites, com de poble, d'una planta o de dues plantes. Hi ha carrers que són totes les cases així, i això, encara que no tinguin un valor arquitectònic, avaluable per al patrimoni i tal, tenen l'encant de ser una mostra de com es vivia abans, de com era el poble d'Esplugues abans, que era un poble i moltes vegades el sentim nosaltres de poble, i la gent quan va al centre anem al poble. Doncs és que és un poble, i aleshores aquestes casetes antigues s'havien de conservar. Nosaltres volem conservar-la per aquest valor sentimental i històric que tenen, en memòria. Una altra cosa, als ciutadans no s'agraden els pisos grossos, alts, els blocs alts, i bueno, nosaltres desitjaríem que no es fessin molts blocs d'aquests alts. I una altra cosa, l'auditori, això ja és per a tots, hi ha un forat allà, que s'ha deixat perquè és allò de les obres colossals. Doncs aquest auditori, a mi personalment hi ha molta gent que ha parlat, m'agradaria que fos l'escola de música que està a Tapeïts, perquè hi ha un munt de gent a l'escola de música, s'ha posat de moda, i als nens els agrada molt tocar, i van molta gent, però un munt de gent. No caben a l'escola de música actual. Que fos una escola de música, que tinguessin llocs per assajar, la gent jove, que per tocar, això seria una bona destinació i no a lo millor obres elitistes d'aquestes que no estan a l'abast de tothom. També això es pot fer, però no solament això. I, bueno, en últim lloc, què prometem? Doncs jo us prometo que faré el que pugui per fer coses d'aquestes. No puc prometre més, perquè si surt elegida podrem lluitar, si no sortim, o si som al govern, o que sigui, ja farem, podrem de manera honesta i amb responsabilitat, i espero no defraudar la gent que m'estima i que em coneix. Esquerra Republicana. Ui, què ha passat? Que volia posar el vídeo? A mi m'havien dit que havia de presentar la de Simó. Bueno, què? Presenta. Sí, ja te vindré. Què fem, el vídeo primer i la després? Anna, espera't una miqueta. Jo, Guido Plana, professor de català per adults, i em presento de candidat per Esquerra Republicana de Catalunya a les properes eleccions d'Esplugues de Llobregat. Hola, soy Arminia, veïna de Canvi d'Alet i pediatra de l'ambulatori de Canvi d'Alet. Em presento com a número 2 a la llista d'Esquerra Republicana com a independent perquè vull treballar per millorar la meva ciutat. Aquesta és la primera vegada que em presento i em fa molta il·lusió perquè crec que amb la vostra confiança puc fer moltes coses per la política local aquí a Esplugues. Estic molt orgullosa de que els d'Esquerra Republicana m'hagin proposat anar a les llistes per a les eleccions municipals perquè, encara que soc de Múrcia, em sento identificada amb el procés que està vivint Catalunya. A més, a nivell local, puc treballar des de l'Ajuntament perquè es poden fer coses concretes i molt útils per als ciutadans, per als barris i especialment per al meu barri. Des d'Esquerra Republicana volem promoure una nova manera de fer política centrada en les persones i pensada de baix cap a dalt. La transparència i l'honestedat són claus per aconseguir-ho. Per això volem un país nou, però sobretot també volem un país net. I pensem que l'alternança de govern a Esplugues pot ser clau per aconseguir-ho i per contribuir-hi. El 24 de maig ens hi juguem molt. Cal que tothom vagi a votar perquè dels nous ajuntaments en naixerà la nova república. Els temps estan canviant. Els temps estan canviant.
vaig ser-hi l'última vegada fa pocs mesos visitant l'Esplai, Pobilla Cases, Can Vidalet. De tant en tant hi anem perquè també són un termòmetre d'allò que passa en els dos barris, aquests que són tan similars i que es toquen tant, de la meva ciutat, de l'Hospitalet i d'Esplugues. I evidentment el diagnòstic del creixement de les desigualtats que ha fet l'Armínia el comparteixo, i hi ha molts col·lectius sobre els quals s'ha de posar la lupa i els esforços. L'Armínia els ha esmentat, i ella sent pediatra com és, jo voldria esmentar amb més importància en aquests pròxims mesos i anys que hauria de ser la infància. En aquest país, que hem estat i encara som un país ric, som un país en què les desigualtats estan creixent cada vegada més, la gent de nivell socioeconòmicament més alt cada vegada és més alt, aquest nivell, i la gent de nivell socioeconòmicament més baix cada vegada és més baix i hi ha més gent. I en les polítiques que s'han anat fent, fins i tot en temps de vaques grasses, no s'ha acabat d'incidir realment sobre el benestar de la infància. És a dir, i en un moment de crisi econòmica i de pobresa i de desigualtats, com deia l'Armínia, la infància és els qui més pateixen i els qui menys acaben rebent el suport dels poders públics. I amb això podríeu dir, home, i un ajuntament què hi pot fer? Doncs hi pot fer molt, també. Les pedres són importants, segur que l'auditori calia, Armínia, segurament, però una altra cosa és si calia d'aquesta magnitud i quines polítiques de centres oberts, per exemple, s'han fet a Esplugues, quines polítiques per donar suport als infants que puguin tenir problemes de nutrició fora del que és l'estona que passen a l'escola, perquè les beques de menjador són importants, però passen també moltes hores fora de l'escola i molts dies, i els caps de setmana i les vacances. Això des d'un ajuntament s'hi pot fer molta feina, i Esplugues és un ajuntament que té capacitat, oi Jordi, de generar recursos, i aquests recursos s'han d'utilitzar convenientment. La infància és clau, i a Can Vidalet més, i crec que hi tenim molt a fer ara i després del 24 de maig per la infància dels nostres barris. Aquella que es veu i aquella que no es veu, com tu deies, Armínia. I em plau seguir també perquè amb l'Oriol comparteixo professió, i això uneix molt. Tots dos treballem al Consorci per la Normalització Lingüística, jo estic en excedència, però hi tornaré. I amb l'Armínia compartim moltes maneres, compartim molt la visió que tenim de la vida i de per què serveix la política i els ideals, també amb l'Oriol, evidentment. Jo també soc socialdemòcrata, independentista i lluito tant com puc contra les desigualtats i a favor de la igualtat d'oportunitats per a aquelles persones que no tenen veu, per a aquelles persones que no saben com queixar-se, com fer de lobby perquè la gent que fem política canviem les coses. I amb això també he tingut punts de contacte, doncs no amb l'Armínia, però sí amb en Jordi, aquell Jordi, el català, que estava a Cartagena, quan vam compartir tots dos, fa molts anys, la plataforma en defensa de la sanitat pública de l'Hospitalet, i treballant perquè algunes coses ens en vam sortir, d'altres no, però d'això es tracta de lluitar. I de lluitar parlem avui aquí també. Clar que soc conscient que no la política, però que la gent que fem política no estem gens ben vistos, en general, és així? Gens. I per això encara té més valor que algú decideixi de dir jo vull fer alguna cosa més enllà de la meva professió, de la meva família, de la meva vida personal i familiar i professional, vull fer alguna cosa per ajudar a millorar la meva ciutat i el meu barri. I això té molt de valor. I Esquerra Republicana sempre ho hem intentat, i aquest cop també, treballem per formar equips de gent, per formar part d'equips de gent dinàmica, gent transformadora, gent dinamitzadora dels llocs on estan, gent que ja hi era fa molt de temps, i que us veig a molts de vosaltres i a moltes de vosaltres aquí a Esplugues donant el callo per Esquerra Republicana, i gent que no hi era però que ara hi sou i hi sereu. I això és molt important, perquè si sempre ha calgut trencar inèrcies en política,
Ara cal més que mai. Sortir de la zona de confort, de posar el pilot automàtic, allò que fa un regidor en un ajuntament, què fa un diputat o una diputada al Parlament, què ha fet fins ara un diputat o una diputada al Parlament, un regidor o una regidora a l'Ajuntament. O què ha de fer? No hi ha res escrit. Res del que s'ha fet fins ara pot haver de ser intocable. I més quan fa tants i tants anys que mana un mateix equip de govern en un ajuntament. Perquè això genera unes inèrcies que acaben sent dolentes per les polítiques que s'han de fer per la gent. Perquè poses el pilot automàtic i vas fent. I el que ha dit l'Armínia és tan de sentit comú, però quantes d'aquestes coses se li han pogut passar pel cap a un regidor o regidora de l'equip de govern municipal? Hi ha hagut llocs que sí que se'ls ha passat pel cap, llocs que ja fa anys que els serveis socials d'atenció primària dels ajuntaments estan treballant fins i tot físicament amb els treballadors i treballadores dels ambulatoris, físicament, costat per costat. Poder no cal físicament, però sí, exactament, coordinar-se. Perquè si un fa visites a domicili, des de l'ambulatori, i també fa visites al domicili, des dels serveis socials d'atenció primària, amb els recursos que hi ha, i resulta que una pobra senyora poder durant un any no rep la visita de ningú, però en 2 mesos rep la visita de 2 treballadors o treballadores diferents, d'administracions diferents, doncs aquí hi ha una cosa que no funciona. I més en un moment en què els recursos són com són de restringits. Per tant, s'ha de posar sentit comú i s'han de trencar inèrcies. Jo hi veig molt de sentit comú en aquesta candidatura. De moment, la part de la candidatura que conec. La part de la candidatura que conec. Hi veig molt de sentit comú, com n'hi ha també de sentit comú ara d'Esquerra a l'Ajuntament d'Esplugues, evidentment. Però parlant de futur, hi veig molt de sentit comú. I això cal. Cal trencar inèrcies d'allò que s'ha fet sempre des del govern municipal i que es va repetint mandat darrere mandat. Cal tenir sentit comú per poder canviar des de les petites coses, fer canvis importants, perquè és això, la política municipal és això. És això, i jo la percebo així. I cal sobretot tenir actituds adequades. L'honestedat, l'heu repetit tots dos. L'honestedat és clara. L'austeritat, austeritat com a actitud personal. Com a actitud personal dels que estan gestionant o que estan representant els ciutadans i les ciutadanes en un municipi, en un Parlament. Austeritat, sabent que els recursos que o bé gestiones directament o bé controles perquè gestionin no són teus ni de l'Ajuntament, sinó que són de tothom. I que cada euro que tens per disposar és un euro que s'ha de dedicar al que toca. I que si poder no cal fer tantes festes o poder no fer tants cartells que no diuen res, i això què vol dir? Esplugueja. No, potser està bé, però dius, això quin missatge dona? Què ajuda a canviar? Potser hi hauria d'altres coses per fer servir, però això us ho deixo per vosaltres, jo no soc d'Esplugues, i a mi em toca ajudar amb la gent de l'Hospitalet, poquet, perquè se basten i se sobren, i per tant Esplugues no us he de venir a dir en absolut què heu de fer. Però sí com veig i com es veu des d'Esquerra Republicana l'actitud davant del fet de posar-se en una candidatura i d'intentar canviar les inèrcies i sortir de la zona de confort d'algú que es dedica a fer política per un temps. El temps que decideixi o el temps que els altres decideixin. També que estigui allà fent política. I a mi m'agrada molt dir que les aptituds en P són molt importants, les capacitats de la gent que forma part d'un projecte col·lectiu, tant els que van a la llista com els que no hi van i formen part d'aquest projecte i col·laboren, tothom és important, les aptituds, segur, però les actituds en C són tan o més importants i en els moments en què estem encara més. Hem de canviar les maneres de fer i els ajuntaments és el primer lloc on cal fer-ho. I evidentment que no podem deixar de banda, com deia l'Oriol, que aquestes eleccions municipals no són unes eleccions desvinculades del que passarà al setembre. Aquestes eleccions municipals, agradi o no agradi, són també la primera volta d'allò que passarà a les eleccions del 27 de setembre. Perquè no és el mateix tenir ajuntaments on hi hagi una representació decisiva o important de partits independentistes i més a l'àrea metropolitana de Barcelona que ajuntaments on no hi hagi una representació important o decisiva de partits independentistes. Això és evident. I pels que portem dècades o que hem nascut
a l'àrea metropolitana de Barcelona, que portem dècades vivint-hi, volem ja que s'acabi aquella cantarella del país i l'àrea metropolitana de Barcelona. L'àrea metropolitana de Barcelona és on es concentra una part importantíssima del país. L'àrea metropolitana de Barcelona no és com molta gent que no viu a l'àrea metropolitana de Barcelona es pensa que és. És plural, és variada i també està canviant. I la gent està prenent consciència de que ha d'aixecar el dit. Ha d'aixecar el dit i dir, que sóc aquí, que compteu amb mi, que jo puc canviar les coses. Hi ha moltes maneres de canviar les coses. Per Esquerra Republicana només es pot canviar canviant-ho tot. Canviant el país, tenint un estat, canviant el sistema i tenint l'oportunitat per canviar aquest sistema. Evidentment, si després d'aconseguir un estat perquè la gent democràticament així ho ha volgut, perquè és l'única manera possible, i crec que ningú es pot oposar, que si hi ha una majoria important de gent que ho vol, en democràcia tot és possible, el que no podem pensar tampoc és que si es continuen fent les mateixes polítiques després, amb les mateixes persones després, amb les mateixes inèrcies després, què haurem guanyat? Per tant, tot aquest treball no és un treball per canviar, com diu l'amic Joan Tardà, una bandera. Jo per això, Esquerra Republicana per això, no ens hi posem. No es tracta de canviar de banderes o de posar-ne una de més grossa que les altres. Es tracta de canviar la manera de fer política, es tracta de canviar la manera de gestionar els recursos públics, es tracta de canviar les prioritats, es tracta de canviar, com deia, les inèrcies, es tracta de canviar el país de cap a peus. I això també es fa amb els ajuntaments. I això no es fa en 2 dies. Però des dels municipis, des dels parlaments, des dels governs, evidentment, i treballant junts, sempre amb la gent com a base i amb la voluntat de la gent com a base, i explicant-nos, i explicant-nos, i explicant-nos, i donant exemple d'actituds, d'honestedat, d'austeritat personal, no pas d'austeritat d'allò que és per tothom, ens en podem sortir. Jo, evidentment, clar, jo des dels 16 anys que soc independentista i he estat esperant-ho molt de temps i ho veig claríssim. L'única manera de tenir l'oportunitat de tenir un país tal com la gent d'aquest país es mereix, hagi nascut o no hagi nascut, o parli la llengua que parli, perquè viuen aquí, i per tant són catalans i catalanes, se'n poden sentir o no, o poden sentir-se tantes altres coses. És que les identitats no són excloents. I qui vulgui excloure o fer veure que les identitats exclouen, s'equivoca. Aquest no ha de ser tampoc un país excloent. Doncs, sense aquesta capacitat de transformar el país a esdevenir un estat, no ens en sortirem. Perquè podem tenir una mica més de recursos, una mica de menys, però creieu-me que jo que estic al Parlament de Catalunya, el pressupost de la Generalitat, per molt que us ho diguin, no el decideix el Parlament de Catalunya. El podem votar. Però quants diners ens podem gastar? Quantes transferències vindran? Perquè aquí només recaptem el 4% dels impostos que generem entre tots. Això no ho decideix el Parlament de Catalunya. Tot això et ve mastegat i a partir d'aquí apanya't com puguis. Això no pot ser. O no pot ser que tu tinguis unes competències amb serveis socials i que te les envaeixin. O que tu tinguis unes competències en educació, que et vingui la llei Wert i que tornis a fa 100 anys en matèria educativa. Això no pot ser. O que els ajuntaments tinguin unes competències i s'inventin una llei que diu que molts ajuntaments no podran tenir escoles bressol, no podran tenir escoles de música, no podran tenir ni serveis socials. Aquesta és una llei que està en vigor, Ja n'hi ha prou. Per tant, per què volem canviar les coses? Per què volem un país lliure? Perquè continuïn manant els que han manat sempre, o gairebé sempre. Perquè continuïn influint aquella gent que no ha votat mai ningú i que s'entenen tan bé amb les elits de sempre. Per això? Doncs no, i a nosaltres no ens hi trobaran en això. Perquè la gent que no formem part de les 400 famílies que han manat aquest país durant tantes dècades, tenim el dret i l'obligació d'agafar les regnes també d'aquest país. Gent de classe treballadora, i no estic fent demagògia, Quants d'aquí sou elits? I a mi no em mireu, perquè jo soc diputada i vicepresidenta del Parlament, però jo d'elit, nada de nada, Quants d'aquí som elits? Elits, èlites. Èlites, Hermínia. Quants d'aquí som elits? És que soc filòloga i tinc la tendència a dir elits en lloc d'èlits, com diu tothom. Perquè es diu elits.
Quanta gent d'aquí ho sou? Doncs la immensa majoria d'aquest país no és així. I això també ha de canviar. Evidentment que ha de canviar. I entre tots ho farem. I el que puguin tenir dubtes, el que puguin tenir recances, els hem de convèncer entre tots. Els hem de convèncer entre tots que aquest moviment que hi ha no és un moviment burgès ni un moviment d'elits, és un moviment de la gent del poble, per la gent del poble, per canviar les coses. I que la revolució independentista és també revolució social. I que Esquerra Republicana representa un 2 en 1. La revolució social, la revolució 3 en 1. La revolució social, la revolució política de la política, la revolució tranquil·la, evidentment som socialdemòcrates. La revolució social, la revolució política, la revolució independentista. Bé, jo soc socialdemòcrata, Esquerra hi ha de tot. I en això estem. Per tant, feina molta. Voluntat de fer-la tota. Errors no n'hem de cometre cap. Cap ni un. Cap ni un. I és difícil que en puguem cometre com més gent ens doni suport i com més gent estigui al nostre costat. Ens hi juguem molt i ens hi juguem massa. I jo vull acabar agraint sincerament i honestament a les persones que durant tants anys o des de fa molt poc us heu implicat en millorar allò que us envolta, Esplugues, que us heu implicat a fer les coses diferent de com s'ha fet sempre i amb la il·lusió de poder canviar les coses i de canviar-les a bé. I amb la il·lusió de continuar sent-hi i amb la il·lusió d'incorporar-s'hi de nou. Per això, gràcies als que heu estat durant tant de temps aguantant la torxa i gràcies als que us incorporeu ara prenent el relleu o ajudant a aguantar la torxa amb la il·lusió i la implicació amb què ho feu, Jordi, Hermínia i tota la gent que s'anirà sumant a la candidatura. Moltes gràcies. Si creieu que val la pena la vida, no us voleu salvar.